Fixem estrictament en la competició. L'Europa ha aconseguit una gran gesta esportiva aquest vespre perquè s'ha classificat per a la segona ronda de la Copa, eliminant un rival de segona divisió, com és l'Albacete. L'Europa ha participat en 24 edicions de la Copa d'Espanya en qualsevol de les seves denominacions. La primera, i que tothom recorda, va ser la de la temporada 1922-1923, on es va quedar sotscampió. Sevilla i Sporting de Gijón van ser eliminats per aquella Europa de llegenda, que només l'Atlètic Club de Bilbao va ser capaç de doblegar a la final disputada a les Corts. De totes aquestes participacions, només en 8 edicions s'ha superat la primera eliminatòria. La temporada 1990-1991 contra l'Andorra, amb un 1-0 a l'anada a Sardenya, Samper va fer el darrer gol europeista fins a aquest curs contra l'Albacete. A la tornada al comunal andorrà, un 2-0 va eliminar el conjunt escapulat. Pel que fa a la darrera vegada que es va passar de ronda, va ser la temporada 1977-1978, quan es va superar el Badalona en eliminatòria a doble partit. Concretament, va ser el setembre del 77, és a dir, fa 47 anys i 6 participacions enrere. Després del Badalona, l'Europa es va trobar al Màlaga. Tot i aconseguir a l'anada un meritori empat a 3, a la tornada a terres andaluses, els malaguenys es van imposar per un clar 5-0. L'Albacete és el segon equip de Castella-La Manxa que l'Europa es troba a la Copa. L'anterior va ser el Calvo Sotelo de Ciudad Real, la temporada 1964-1965, quedant eliminats a doble partit. Després de jugar a la final del 1923, la següent temporada exitosa a la Copa data del curs 1966-1967, quan es va arribar a quarts de final. En aquella edició es va eliminar en primera ronda el Racing de Ferrol i després vindria la cèlebre i molt recordada eliminatòria amb el conegut com Zaragoza de los Cinco Magníficos, en honor als jugadors Canario, Santos, Marcelino, Villa i La Petra. L'Europa va passar ronda després d'un partit de desempat jugat a València. A quarts, però, el Còrdova posaria fi a l'aventura copera d'aquell curs. Com a dada, els gols contra l'Albacete eleven a 57 els jugadors escapulats que han marcat en competició de Copa. Kroos, amb 15 dianes, i Alcázar, amb 10, són els líders indiscutibles d'aquest apartat. Quin camí ens espera aquesta temporada després d'una ronda? Haurem de fer més capítols especials de Copa? Sigui com sigui, Gràcia serà una festa en la propera ronda. I és que potser sí que és cert allò que diuen que la Copa mola.